Welcome back to Leaf Catalan. Today, we're stepping into a real-life scenario ordering food and drinks at a cafe in Catalonia. Let's learn useful phrases and practice together. Hola, bon dia. Bon dia. Què voldries? Vull una hamburguesa i una aigua amb gas, si us plau. De seguida. Alguna cosa més? No, gràcies. Estava boníssim. Quan és, si us plau? Són 10 euros i 50 cèntims. Aquí tens. Gràcies. Gràcies a tu. Fins aviat.